Passió, mort i resurrecció. Molt bona vesprada, com estan? Els saludem des de l'interior de l'església de l'Escola Pia. En concret estic així, en la capella de Santa Teresa de Lisieux, més coneguda popularment com la capella de Santa Teresita. Ja arranca oficialment la Setmana Santa. Ja ha tingut lloc la tradicional tamborrada i estem a punt de que comença ja el pregó, el pregoner d'excepció, l'arquebisbe de València, Enrique Benavent. Anem a escoltar i a veure íntegrament tot el pregó, però si els sembla, anem a calfar motors amb aquesta espectacular tamborrada, que és la primera part de l'inici oficial de la Setmana Santa de Gandia. No es menegen, perquè això no ha fet més que començar. Tamborrada.
Ahí acaben de disfrutar d'un extracte, no, d'aquesta fantàstica tamborrada, la participació de més de 150 músics. En comuniquen que ja està arribant des de la Col·legiata el propi arquebisbe de València, Enric Benavent, que serà el pregoner. Estem així amb un dels vocals de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, acabem de veure que la gent vol, per on vulga, acostar-se a un seient. Ell és vocal de la Junta Major, Carlos Jova, què tal? Hola, bon dia. Bueno, pregoner d'excepció, amb permís de la resta de pregoners i pregoneres, però l'arquebisbe de València, així, que ja està entrat en l'Església. Efectivament, tenim el luxe a Gandia de que el primer pregó de la Setmana Santa del nostre arquebisbe siga així, a nostra ciutat, a Gandia. I la veritat és que ella coneixia, perquè rebia el passio quan estava de bisbe de Tortosa i ja coneixia la Setmana Santa. Sí, no podem oblidar que és un bisbe valencià, que va ser bisbe auxiliar de València amb don Carlos Osoro, amb don Agustín García Gasco. Aleshores, coneix molt bé la ciutat, coneix molt bé el territori i com a bisbe de Tortosa ha rebut, com tu dius, el passio, sap de la nostra història i a més va estar present en una processió de Divendres Sant i va tindre el detall que va ploure. No va poder vindre i es va comprometre l'any següent amb l'estima que li té a la nostra Setmana Santa de tornar i la va poder presenciar. Pues estem ja a punt, a la recta final, ja per escoltar el seu pregó. Moltíssimes gràcies, Carlos, i a disfrutar d'aquesta passió, mort i resurrecció de Crist. Anem a disfrutar tots del pregó que ens dirà i que ens ajudarà als cristians a entendre millor la Setmana Santa. Gràcies, Carlos. A vosaltres. Bueno, seguim, perquè també volem parlar, per veure un poc allò de la tradició del pregó. Ell és el germà major de la germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem. I senyor, què tal? Hola, Daniel, molt bé. I tu, com estàs? Pues així, encantat. S'està a punt de començar el prego, però mentre ens diuen que ja arranca l'arquebisbe, una tradició molt arrelada, la del prego. Efectivament, concretament des de l'any 54, 1954, tenim constància de que es commemora aquest prego. El primer pregoner va ser Joan Benavent i de forma ininterrompida s'ha anat fent fins al dia d'avui. Encara que la tradició del pregoner de la Setmana Santa cal escorcollar-la una miqueta més enrere en les famoses prèdiques de Quaresma que tenien lloc a la ciutat de Gandia. Solien ser els jesuïtes, solia ser el cabil d'eclesiàstic de la Seu, solien ser els escolapis fins i tot els que feien aquests pregons i poquet a poquet això ha anat donant com a fruit el pregó que cada any es commemora i que dona inici a la setmana gran de la nostra festa, de la nostra commemoració de la Passió de Crist, que és la Setmana Santa de Gandia. I la veritat és que en aquests moments s'està accedint perquè està sonant esta peça musical, perquè accedís a l'església de l'Escola Pia l'arquebisbe de València, Monsenyor Enrique Benavent, acompanyat per altres autoritats eclesiàstiques, responsables de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, que representen el col·lectiu com és el president de la Junta, Emili Ripoll, i la madrina de la Setmana Santa, Glòria Fernández, i també, com no, autoritats polítiques encapçalades per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i també el regidor delegat de la Setmana Santa, Miguel Ángel Picornell. La veritat és que és una tradició que reforça, no, la Setmana Santa de Gandia, que veiem que és tot una passió per el... Sí, a la Setmana Santa, i això és molt important. Qualsevol festivitat, les falles també ho tenen, no? Anunciar que ja comença, que ja poden dur-se a terme totes les commemoracions que anem a fer i que anem a omplir els carrers de si no res, les nostres processons. Bueno, escoltem com la gent està aplaudint, s'ha posat en peu amb l'entrada de la comitiva que estem comentant, que això vol dir que ja està a punt d'arrencar este pregó de la mà de l'arquebisbe de València, Enrique Benavent. I, bueno, això és una bona manera d'arrencar esta passió, mort i resurrecció de Crist amb la Setmana Santa de Gandia, festa d'interès turístic nacional. Home, també una figura notòria com és l'arquebisbe, un pregó que em pense que farà en la nostra llengua, en valencià, i això ens recordarà inevitablement un altre gran pregó que va haver en la història de Gandia, que va ser el del padre Carlos Ferri, que li dona un carrer a la ciutat de Gandia, un home que també en una època en la que el valencià estava molt menys preat va fer el seu discurs, el seu Parlament de València. Bueno, evidentment, suposem que desconeixem, no?, per a on anirà el pregó, però suposo que ese missatge evangelitzador no faltarà, evidentment. No, naturalment, allò que farà serà enriquir encara més la nostra Setmana Santa amb les seues paraules. Bueno, està a punt de començar ja el pregó des d'esta església de l'Escola Pia. Al pregoner de la Setmana Santa de Gandia del 2024. Excelentíssim senyor alcalde de Gandia, en José Manuel Prieto Part.
Il·lustríssim senyor abat de la insigne col·legiata de Gandia i conciliari d'esta Junta Major de Germandats, n'Àngel San Eugenio. Il·lustríssim senyor vicari episcopal, en Francisco Revert. Senyor president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, n'Emili Ripoll. Senyora padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, any 2024, na Glòria Fernández. Senyor regidor delegat de Setmana Santa de l'excel·lentíssim Ajuntament de Gandia, en Miguel Ángel Picornell. Senyors regidors del nostre Ajuntament, autoritats i membres dels cossos i forces de seguretat presents. Presidents i padrines que ho han sigut de la Junta Major de Germandats de Setmana Santa. Germans majors, cambreres, conciliaris i assemblearis de les Germandats de Setmana Santa de Gandia. Companys i companyes de la Junta Directiva de la Junta Major de Germandats. Societat gandiana, assistents i espectadors que segueixen aquest acte a través dels mitjans de comunicació. Molt bon dia a tots. Avui ens reunim a l'església de l'Escola Pia per a celebrar el pregó de la Setmana Santa a càrrec de l'excel·lentíssim i reverendíssim senyor Enrique Benavent Vidal, arquebisbe de València. A continuació, per a presentar el pregoner, té la paraula el senyor president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, n'Emili Ripoll Gimeno. Molt bon dia a totes i tots. La Quaresma és el temps que precedeix i es disposa a la celebració de la Pasqua, temps de conversió, de preparació i de reconciliació amb Déu i amb els germans. En l'Àngelus del passat diumenge 3 de març, el Papa Francesc feia una distinció entre casa i mercat. Va esmentar que en el temple mercat la relació amb Déu es torna distant i comercial, mentre que en el temple casa es busca la comunió, la misericòrdia i la proximitat. Es va animar a tots a fer més casa i menys mercat, compartint fraternitat. En resum, el Papa ens convida a viure la Quaresma amb fe, esperança i caritat, i a trencar les barreres del silenci i la indiferència. Les seues paraules ens inspiren a acostar-nos a Déu i als nostres germans amb un cor obert i generós durant aquest temps tan especial que precedeix a la Setmana Santa. El paper del pregoner en la Setmana Santa és molt important, ja que és la persona designada per a convocar als cristians a rememorar la passió, mort i resurrecció de Jesucrist. A més, també es convida als confrares a participar en aquestes dates tan assenyalades en el calendari cristià. Té la important tasca de proclamar aquest missatge i recordar a la comunitat la importància dels esdeveniments que pròximament rememorarem. El pregoner d'esta Setmana Santa 2024, com ja ha dit el secretari, és l'excel·lentíssim i reverendíssim arquebisbe de València, senyor Enrique Benavent Vidal. Don Enrique Benavent Vidal va néixer a Quatretonda. Va cursar els estudis eclesiàstics en el Seminari Diocesà de Montcada, assistint a les classes de la Facultat de Teologia Sant Vicent Ferrer, on va aconseguir la llicenciatura en Teologia. És doctor en Teologia per la Pontifícia Universitat Gregoriana de Roma i va rebre l'ordenació sacerdotal a València de mans de Joan Pau II el 8 de novembre de 1982
durant la seva primera visita apostòlica a Espanya. En el seu ministeri sacerdotal ha exercit els càrrecs de coadjutor de la parròquia de Sant Roc i Sant Sebastià en Alcoi i professor de religió en l'institut, formador en el Seminari Major de Montcada, professor de síntesi teològica per als diàconos i delegat episcopal de pastoral vocacional. Va ser professor de teologia dogmàtica en la Facultat de Teologia Sant Vicent Ferrer de València, professor en la secció de València del Pontificio Instituto Juan Pablo II per a estudis sobre matrimoni i família, director del Col·legi Major Sant Joan de Ribera de Burjassot, degà president de la Facultat de Teologia Sant Vicent Ferrer i director de la secció diòcesi de la mateixa facultat i membre del Consell Presbiteral. Nomenat bisbe auxiliar de València el 8 de novembre de 2004. El 10 de maig de 2013, el papa Francesc el nomenà bisbe de Tortosa i el 10 d'octubre de 2022, Monsenyor Enrique Benavent va ser nomenat arquebisbe de València, prenent possessió el 10 de desembre de 2022. Des d'aquesta mateixa setmana, és membre de la Comissió Executiva de la Conferència Episcopal, a més de president de la Comissió Episcopal per a la Doctrina de la Fe. Aquest pregó serà un moment especial per a tots els confrares de Gandia i una oportunitat única per a escoltar les paraules inspiradores de l'arquebisbe de València en aquesta celebració tan significativa. Donem la paraula a l'excel·lentíssim i reverendíssim senyor Enrique Benavent Vidal per a pronunciar el pregó de la Setmana Santa 2024. Il·lustríssim senyor Abat de la insigne col·legiata de Gandia, senyor vicari episcopal, il·lustríssim senyor alcalde de la ciutat, autoritats civils, membres del cos de seguretat de la ciutat, senyor president i membres de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, senyora padrina de la Setmana Santa de Gandia, senyors presidents i presidentes de les Germandats de la Setmana Santa. Benvolguts, germans i germanes tots en el Senyor. M'agradaria que les primeres paraules siguin paraules d'agraïment a la Junta Major de Germandats per invitar-me a dirigir-los aquestes paraules anunciant la pròxima celebració de la Setmana Santa i convidant-los a participar en els misteris sants que els cristians ens disposem a celebrar durant aquests dies que constitueixen el cor de l'any cristià. És per a mi una alegria poder pronunciar el pregó d'esta Setmana Santa de Gandia per diversos motius. Per a tots els que hem nascut i viscut no lluny d'esta ciutat, Gandia ha sigut i continua sent un lloc que ens evoca molts moments de la nostra vida. Moments de vacances, visites als monuments de la ciutat, vesprades de compres en els comerços, visites a les parròquies els anys que vaig ser bisbe auxiliar i participació inclús en alguns actes de la Setmana Santa de Gandia, com el Via Crucis del Crist de la Bona Mort en la parròquia de Crist Rei o també en la mateixa processó del Divendres Sant. Vaig vindre un any i es va suspendre la processó perquè va ploure en el moment que eixia la processó i vaig tindre que tornar a l'any següent per a complir en esta processó de la Setmana Santa de Gandia. Eren els anys en què era jo bisbe auxiliar de la diòcesi.
Tots aquests moments fan que la Setmana Santa de Gandia no siga totalment estranya per a mi. Per això vull donar-les gràcies per aquesta invitació que d'alguna manera em vincula encara un poc més a aquesta Setmana Santa. És també un motiu de satisfacció poder pregonar la Setmana Santa, que és una de les més antigues i carregades de tradició de les que se celebren en la nostra arxidiòcesi. Com vostès saben millor que jo, és una Setmana Santa que ha anat configurant-se al llarg de la història religiosa de la ciutat. Des de l'element medieval únic, que té orígens medievals, que després s'atribueix a Sant Francesc de Borja, que és la Visitatio Sepulcri, la implicació al llarg dels temps de les autoritats de la ciutat, dels gremis, la creació de les confraries, la evolució de la celebració de la Setmana Santa, com vostès saben, sempre ha estat unida als canvis socials i culturals que s'han anat donant en la societat al llarg dels segles. Hi ha èpoques en què els gremis tenen una gran participació i com els gremis van substituint-se a poc per les confraries. També a la presència de les ordres religioses en la ciutat, que també una manera de fer-se presents en la vida religiosa de la ciutat era participar en les celebracions de la Setmana Santa. Des de segles XVIII i XIX comencen a trobar-se testimonis de l'existència de moltes de les imatges que avui encara desfilen en les processons de la Setmana Santa. Ha sigut tota una evolució. La Setmana Santa de Gandia, en la seva història, és una Setmana Santa que ha anat evolucionant al mateix temps que evolucionava la societat, al mateix temps que evolucionava la vida religiosa de la ciutat. No em correspon a mi donar-vos a conèixer eixa història. D'eixa història teniu un gran tresor en la revista Passio, que any rere any m'arribava puntualment a Tortosa els anys que era bisbe i, per tant, que em permetia seguir vinculat, encara que fora a través de la revista, a la celebració de la Setmana Santa de Gandia. Es l'ensenyava també a les cofradies de Tortosa i es quedaven admirats per la qualitat de la revista. He pogut comprovar a través d'eixa revista que teniu una rica tradició que té un gran valor religiós, històric i cultural que no es dona en la celebració de la Setmana Santa de moltes ciutats i que vosaltres heu sabut conservar i heu sabut enriquir. El mateix conjunt d'imatges actuals que desfilen en les processons de la vostra Setmana Santa formen un conjunt escultòric on estan representats els millors imaginers de mitjans del segle XX. És, per tant, tot un patrimoni cultural. Estos dies són dies de cultura, de tradició, de devoció, però també i sobretot dies de fe. Què és el que succeeix estos dies en el que les imatges que es mostren al Senyor o a la Mare de Déu en algun moment de la passió ixen als nostres carrers? El Senyor va dir que quan fora elevat sobre la creu atrauria a tots cap a ell. És com si estos dies el Senyor tinguera una capacitat d'atracció.
les mirades i el cor de tots els cristians i dels homes de bona voluntat s'eleven estos dies en actitud contemplativa cap a aquell que ha sigut traspassat pels nostres pecats, que ha sigut triturat per les nostres rebel·lies, al qui veiem coronat de glòria i honor, com diu l'autor de la carta als Hebreus, per la seua passió i mort. I ho fem perquè des de la resurrecció sabem que no tinguem altre nom en qui podem trobar la salvació, més que el nom de Crist que s'ha sentat a la dreta del Pare. Aquestes veritats són el nucli de la celebració dels misteris que centren la vida de la Iglesia durant estos dies i són els que han donat origen a la diversitat de manifestacions de fe i de cultura amb què en els nostres pobles se celebra la passió, mort i resurrecció del Senyor. Quan tenim ocasió de conèixer les distintes formes de viure i celebrar la Setmana Santa en els nostres pobles, hi ha una cosa que ens sorprèn a tots. La fe que ens uneix a tots els cristians és la mateixa. Però eixa única fe, eixa mateixa fe, ha donat origen a una gran diversitat de tradicions pròpies en cada un dels nostres pobles i fan que la celebració de la Setmana Santa siga distinta, que en cada poble tinga la seva peculiaritat i la seva característica pròpia. Tots units per la mateixa fe, però curiosament en pobles, moltes voltes d'una gran pròxims, pobles que estan un al costat de l'altre, cada poble té la seva particularitat en la celebració de la Setmana Santa. I aquestes particularitats de cada poble que cuidem en cada lloc són les que conferixen a cada celebració una originalitat pròpia i singular. A Gandia teniu i cuideu alguns moments propis i singulars, les processons penitencials i els viacrucis que comencen el divendres de Dolors i que es prolonguen al llarg de tota la Setmana Santa i que omplin els carrers de religiositat i de fe durant tota la setmana. Processos que culminen en el Sant Enterrament del Divendres Sant. El pas de la Santa Cena vivent, únic cas que conec, o la mateixa representació que heu recuperat últimament de la Visitatio Sepulcri. Són estos elements únics els que conferixen un caràcter propi i singular a la celebració de la vostra Setmana Santa. Són tradicions pròpies que hem de cuidar, però no hem d'oblidar una cosa molt important, que són tradicions que han nascut de la fe, amb les quals els cristians expressem la fe i alimentem la fe. Les tradicions, en aquest sentit, estan per a servir a la tradició única de la fe. La finalitat de les tradicions cristianes no és només mantindre una identitat cultural, sinó despertar en els cristians l'afecte cap a la persona del Senyor.
els dies de la Setmana Santa en tota la riquesa cultural que s'ha anat configurant al llarg dels segles són dies de tradició i, per tant, de devoció i de fe. Quan les imatges i els grups escultòrics del Senyor en la seva entrada triomfant a Jerusalem, de la Santa Cena Vivent, de l'oració de Jesús en l'hort, de Sant Pere Apòstol, del Santíssim Crist del Silenci, del Crist de la Flagel·lació, del Santíssim Exeomo, del nostre Pare Jesús Nazaret, de la Santa Fas, del Crist jacent de la Crucifixió, del Crist de les Angoixes, del Crist de la Bona Mort, de Nostra Senyora des Dolors, del Davallament, de la Mare de Déu de la Pietat, del Sant Sepulcre, de la Santíssima Creu o de la Mare de Déu de la Soledat. Quan contemplem tot aquest conjunt d'imatges, qui no se sent cridat a mirar amb ulls de fe i d'amor al Senyor? Quan contemplem a Maria acompanyant el seu fill en este moment decisiu, qui no se sent convidat a compartir amb ella els dolors del fill? Qui es pot quedar indiferent al contemplar el drama de la passió? Qui no se sent cridat a estimar el Senyor quan contemplem eixe misteri d'amor? Vos anime a que conserveu les vostres tradicions, a que les cuideu, a que les transmeteu, però feu-ho de tal manera que d'elles es desperte en tots els fills i les filles de Gandia un afecte cap a la persona del Senyor. I amb les tradicions transmeteu també la tradició viva de la fe de l'Església. Les celebracions de la Setmana Santa són celebracions que omplin de fe els carrers de les nostres ciutats, en l'ambient i en el context d'una cultura secularitzada i sovint allunyada de la fe. Per això vos hem d'agrair l'esforç que feu. Quan assistim a les processons de Setmana Santa i vegem a la gent que contempla el pas de les imatges, moltes voltes m'he preguntat. Moltes de les persones que estan contemplant aquestes processons no sabrien què és el que celebrem els cristians estos dies si no fora per aquestes manifestacions de fe. Per això vos hem d'agrair el treball que feu, perquè és un treball a la vostra manera evangelitzador. És, com diria jo, un primer anunci. Moltes vegades, participant en processos de Setmana Santa, he vist com persones que no les coneixia per a res, Tortosa és una ciutat més xicoteta que Gandia i allí mos coneixíem al final tots, persones que tenien autèntics sentiments de pregària i de fe, a la seva manera, però no les havia vistes mai dins de la catedral ni en l'església. Però eixos dies es veia en les seues mirades, mirades d'afecte i de fe. Viviu la Setmana Santa com una ocasió per a la evangelització, com un primer anunci per a molta gent. Gràcies al vostre treball, molts saben què és el que els cristians celebrem estos dies. Estos dies són dies de contemplació. Les celebracions externes són una invitació a la contemplació.
a la contemplació de la persona del Senyor en el drama de la seva passió i mort. I ahir aquí veiem a Jesucrist, el fill de Déu. Però a Jesucrist, el fill de Déu, que no únicament ha renunciat a la seva dignitat que li correspon com a fill de Déu, sinó que s'ha posat en l'últim lloc de tots aquells la dignitat dels quals no és respectada. Jesucrist no s'ha fet únicament el nostre germà, no ha renunciat únicament a la dignitat divina. S'ha posat en el lloc d'aquells que no és respectada la seva dignitat humana. I per això és una esperança per a tots aquells que patixen, per a tots aquells que són víctimes de les injustícies. En la passió del Senyor se'ns revela la veritat del que hi ha en el cor dels homes i també la veritat d'allò que hi ha en el cor de Déu. Jesucrist havia passat pel nostre món fent el bé, curant els malalts, acostant-se als qui no tenien esperança. Podem imaginar el que havia suposat per als malalts que havien sigut curats trobar-se en ell en la seva vida, perquè havien recuperat la esperança. Podem imaginar el que havia suposat per als pecadors trobar algú que es dirigia una paraula d'amor. Podem imaginar el que havia suposat per aquells que estaven marginats escoltar una paraula d'algú que es reintegrava a la vida de la comunitat. El missatge del Senyor era un missatge que omplia de vida, que donava esperança. Jesús únicament havia fet el bé. Tot ho havia fet bé. Però en el cor del món hi ha un misteri de pecat. Lo normal haguera sigut que eixe Jesús que curava, que perdonava, que estimava a tots, fora admirat. Però el bé que va fer despertava sospites, enveges, odis i desitjos d'acabar amb ell. Eixe és el misteri de pecat que hi ha en el cor de l'home, dels homes. I és que al bé responem amb el mal. A l'amor responem amb el menyspreu. A la gràcia responem amb la ingratitud. El misteri de la creu mos desvela això que hi ha en el cor del món, això que hi ha en el cor dels homes, i que avui encara es manifesta en guerres, en injustícies. Però en el misteri de la creu es desvela també el que hi ha en el cor de Déu. El fill de Déu va morir tal com havia viscut, entregant la seva vida, servint, perdonant. Entregant la seva vida, antes de que li la traguen, antes de que li la lleven, ell s'ha fet servidor. Ha volgut donar la vida. Abans de la passió va dir als seus deixebles: el fill de l'home no ha vingut a ser servit, sinó a servir i donar la vida. Servir i donar la vida. Són les dues paraules que ens ajuden a entendre la vida i la mort del Senyor. Per això, abans de donar la vida, abans de la creu, el Dijous Sant llava els peus dels seus deixebles i instituïx la Eucaristia. En estos dos signes
el Senyor ens ha volgut dir el que havia sigut la seva vida, el que anava a ser la seva mort. Ell va morir tal com havia viscut. I això és la grandesa més gran d'una persona. Morir fent el bé perquè havia viscut fent el bé. Per això, quan el Senyor ja està crucificat, tots els que havien assistit a aquest espectacle es riuen i es burlen d'ell. A la injustícia d'haver condemnat algú que havia passat fent el bé, s'afegeix l'odi i el menyspreu cap a aquell que, clavat en la creu, no es pot defensar. El que sorprèn en esta escena és la resposta del Senyor. La resposta a eixes manifestacions d'odi, a eixes manifestacions de menyspreu. Com es defensa el Senyor? D'una manera sorprenent. Demana al Pare el perdó per als seus perseguidors. I, a més, els excusa. No saben el que fan. Les persones moltes vegades busquem motius per acusar-nos. Jesús, des de la creu, busca motius per a excusar-nos. Eix és el nucli del misteri de la creu. És la resposta d'amor de Déu al pecat del món. La resposta d'un amor que l'ha portat a entregar al seu fill i perdonar als seus perseguidors. En el misteri de la creu es desvela la veritat del món, però també la veritat de Déu. D'un Déu que reacciona a l'odi estimant i perdonant. La contemplació de la passió del Senyor ens ha de portar a entrar en la veritat profunda del nostre cor, però sobretot a entrar en la profunditat de l'amor del cor de Déu. En la Setmana Santa, junt a les imatges del Senyor, apareix sempre la Mare de Déu. Quan els deixebles havien abandonat el Senyor, Maria està al seu costat. Maria participa en el drama. Diríem, com ha dit un teòleg del segle XX, és un personatge dramàtic. Un dels personatges del drama. Ella és la que més està patint. Quan un fill viu moments de sofriment, el sofriment de la mare és únic. El sofriment de Maria en la passió és un sofriment únic. Però ella estima tant el seu fill que estaria disposada a ser crucificada en el seu lloc. Ella està al peu de la creu patint, però està també entregant-se junt amb el seu fill. I està al peu de la creu escoltant també les paraules que Jesús pronuncia des de la creu. Com vostès saben, els evangelis han recollit 7 paraules de Jesús en la creu. Paraules de perdó per als seus perseguidors, paraules de salvació dirigides a aquell lladre que en aquest moment creu en ell. Paraules de confiança i abandó en les mans del Pare. Paraules en les que Jesús mos revela que Maria és la nostra mare
són paraules que Maria està escoltant perquè està al peu de la creu i està fent-les vida, perquè Maria és la que va escoltar com ningú la paraula del Senyor. I això què significa? Que ella també perdona els perseguidors del seu fill. També s'abandona confiadament en les mans del Pare. És l'actitud creient en el moment del sofriment. Maria prega, es deixa evangelitzar pel seu fill i viu en eixe moment en una actitud de fe. Quan contemplem a Maria en la passió, no la mirem únicament com una dona que està sofrint, sinó com el model més gran de la fe. El seu dolor és el més gran que podem imaginar. La seva fe era més forta que el seu dolor. Maria és l'única llum de fe que en el moment de la passió queda encesa. No sap el que passarà, però té la certesa de que Déu no abandonarà el seu fill al poder de la mort, perquè és un Déu de vius i no de morts. Per això, en el matí de la Pasqua, quan el Senyor es troba amb la seva mare, la fe de Maria s'ompli molt més de lo que humanament es podia esperar. I Maria, el dia de Pasqua, diria de nou: la meua ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra el Déu que ens salva. El Magnificat és el càntic de l'alegria pasqual de Maria. Contemplem el Senyor per a què? Per a celebrar. Els cristians estos dies no únicament contemplem, també celebrem. Per això, en el centre d'estos dies hem de situar les celebracions litúrgiques. Les celebracions litúrgiques són el centre de la Setmana Santa, perquè gràcies a elles no som únicament espectadors, sinó que ens involucrem, que entrem en la història de la salvació, en el drama de la passió, que es fa present en la litúrgia d'una manera real, d'una manera sacramental. Per això el nucli de les celebracions es troben no fora de les esglésies, sinó a l'interior dels temples, en la celebració litúrgica del Tridu Sant. El Dijous Sant, l'Església es reuneix com a família de Déu per acollir el do de l'Eucaristia i per a recordar que l'Eucaristia es fa vida quan els cristians, seguint l'exemple del Senyor que va llevar els peus dels deixebles, mos fem esclaus els uns dels altres per amor. Durant el Divendres Sant acompanyem el Senyor en el camí de la creu i en la celebració litúrgica escoltem amb fe i amor el relat de la seva passió. Preguem per a que la gràcia de la redenció arribi a l'Església i a tota la humanitat. Adorem la creu en un signe i en una resposta d'amor a la entrega amorosa del Fill de Déu per nosaltres. I observem el dejuni com a signe d'unió al sacrifici de Crist. El dissabte sant estem en oració junt al sepulcre,
en l'espera de la resurrecció. Un silenci que envolta tot el món. Un silenci de mort, però un silenci que conté una esperança de vida. I tot es porta a la celebració de la vigília pasqual, la gran celebració de l'any cristià, en la nit santa de la resurrecció del Senyor. Nit que espanta els pecats, que expulsa l'odi, que porta la concòrdia. Nit en què la llum de la vida venç la foscor de la nit i en què l'Església mos convida a ressuscitar en Crist a una vida nova. Les celebracions externes de la fe mos han de portar a la celebració del misteri litúrgic, a eixes accions sagrades en què els moments de la mort del Senyor es reviuen realment baix el vel dels signes i dels símbols. Un cristià no és únicament aquell que conserva la tradició, aquell que contempla el misteri cristià, ni tan sols és únicament aquell que celebra la fe. Un cristià és aquell que viu des de la Pasqua del Senyor. Sols si esta fe arriba a fer-se vida, estem celebrant la Pasqua. Com aquelles dones que el matí del diumenge de Pasqua, quan pensaven que el Senyor estava mort, van escoltar un anunci de vida i van viure amb goig l'encontre amb el Senyor, que es va manifestar com aquell que estava viu i que estava junt al Pare. Per a estos personatges que estaven sumits en la por, en el dolor, en la desil·lusió i en la desesperança, trobar-se amb el Senyor va ser un moment de gràcia, una experiència de llibertat. Nous horitzons de vida s'obrien davant d'aquelles dones i davant dels apòstols, que els va costar més que a les dones ser recuperats per a la fe. La por es va transformar en valor per a donar testimoni de Crist. On hi havia tristesa, va néixer una alegria que ningú els podia llevar. La desil·lusió per lo que els havia paregut un fracàs va donar pas a l'entusiasme per donar a conèixer a Crist a tots els homes. I en l'abisme de la desesperança va renàixer la esperança. Un cristià que celebra el misteri de la mort i de la resurrecció de Crist està cridat a viure des de la Pasqua del Senyor. Després de la resurrecció de Crist, tot és temps de Pasqua. No cap la tristesa allí on es coneix l'alegria de la resurrecció. Jo diria que per a un cristià tot l'any és Pasqua. Per això tots els diumenges celebrem la resurrecció de Jesucrist. Inclús estos dies en què acompanyem el Senyor en la seva creu, els vivim amb esperança. Els vivim des de la llum de la fe, amb la certesa de que eixa mort no ha sigut una mort inútil, sinó que ens ha obert el camí de la salvació. M'agradaria que aquestes paraules meues vos ajudaren a participar en els misteris sants que amb tanta riquesa de signes i de tradicions
reviviu ací en Gandia. No siguem només espectadors que contemplen un drama teatral. Acollim la invitació del Senyor a morir amb ell, per a ressuscitar amb ell a una vida nova, a la vida dels fills de Déu. Aquesta setmana siga per a tots una setmana santa i que la celebració de la Pasqua estiga plena del goig de la fe, de l'alegria d'haver conegut el Senyor i d'estimar-lo de veritat. Moltes gràcies. Bueno, agrair-li a don Enrique, bueno, en primer lloc, que hagi acceptat ser el pregoner de la Setmana Santa del 2024 i també aquest és magnífic pregó, no?, que ens convida a viure la Setmana Santa, com bé ha dit, conservant les nostres tradicions però vivint-la des de la fe. I és importantíssim viure-la participant del Triduo Pasqual, perquè és el fonament de la Setmana Santa. Moltes gràcies, don Enrique, per les seues paraules. Tot seguit, anem a procedir a fer l'entrega d'una placa commemorativa al senyor pregoner. Així, donem per finalitzat el pregó de l'any 2024 i donem per començada la nostra Setmana Santa. Moltes gràcies i bon dia a tots. Finalitzat el pregó, això vol dir que ja ha arrencat oficialment la Setmana Santa de Gandia. Una Setmana Santa que ha evolucionat al mateix temps
que evoluciona la vida religiosa de la ciutat ducal. Són algunes de les idees que has posat, que acabem d'escoltar, d'un pregoner d'excepció, el primer pregó que fa des que Enrique Benavent, Monsenyor Enrique Benavent, fora proclamat arquebisbe de València. També ha fet aquesta referència que ja coneixia la Setmana Santa de Gandia quan ja rebia en la revista oficial El Passio quan estava de bisbe en Tortosa. També ha parlat d'aquesta rica tradició que no es dona en totes les localitats. De fet, Gandia, en la Setmana Santa de Gandia, està declarada festa d'interès turístic nacional des del 2019, si no em falla la memòria. El valor de les imatges actuals també ha fet referència l'arquebisbe de València a aquest conjunt escultòric de diferents imaginers. Dies de fe que arrenquen passió, mort i resurrecció de Crist a partir d'ara. Divendres de Dolors seran els primers actes processionals, el dia 22, i a partir d'ahí continuarà dissabte de passió, ja anirem. I ja recordem que nosaltres, així, a Teresafort, estarem en molts dels moments més importants de la Setmana Santa de Gandia, que els oferirem en directe, en rigorós directe, com el que estem vivint així, perquè és el tret d'eixida oficial de la Setmana Santa de Gandia, des d'ací, des de l'Església de l'Escola Pia. És el tercer any, va ser en el 2022 quan va tindre per primera vegada lloc el pregó i la tamborrada unificats en aquest espai de la plaça de l'Escola Pia. Anys enrere ja es feia la tamborrada en dies diferents al pregó i tenia la plaça major, la plaça de l'Ajuntament, com a escenari. La veritat és que ha estat un pregó d'excepció. Estem veient ara mateixa imatges perquè és habitual fer-se les fotografies, no?, en l'altar d'aquesta església de l'Escola Pia, que, recordem, va ser construïda a principis del segle XVII, restaurada en la postguerra en 1945. Bueno, un any més, no?, a més de retaules, ha sigut testics de les paraules del pregoner, les pintures i escultures de diversos artistes valencians, com ara, per exemple, Espinosa, Domingo, Llorenç Cifre, Costa, Ballarri, Rubio, Rosell, Grafià i San Juan, entre d'altres. Bueno, tenim amb nosaltres a Pablo Albiñana, que ell és vocal de la Junta Major de Germandats i el responsable conductor presentador de Som Setmana Santa. Bueno, Pablo, una primera valoració. Jo crec que ha sigut un bon tret d'eixida oficial de la Setmana Santa. Jo crec que l'arquebisbe ha fet un bon repàs del que és la Setmana Santa de Gandia, dels nostres trets característics. Ha fet també una... Li ha donat importància a la tradició històrica que té la Setmana Santa de Gandia. Ha parlat d'una tradició en l'època medieval, que s'ha anat desenvolupant a finals del segle XIX i XX. Van néixer les actuals confraries germandats de la nostra ciutat. Les ha anomenat una per una, també és molt important. I s'ha fixat en algo que també destaca moltes vegades des de la Junta, i és aquest caràcter catequètic de la Setmana Santa de Gandia, perquè té, com ha dit l'arquebisbe, els millors moments de la passió de Jesucrist. I jo crec que el titular és la Pasqua és tot l'any, ha dit l'arquebisbe, i per tant nosaltres el misteri de la passió, mort i resurrecció de Jesucrist hem de portar-lo a la nostra vida tots els dies de l'any. I a més, per allò que dius que ha anomenat el Monsenyor a totes i cadascuna de germandats, de fet, els confrares són els protagonistes en aquesta revista Passió des de 2024, se ho mereixen tots i cadascun dels confrares, germans, germanes de les 18 germandats. Així és, l'arquebisbe també ha mencionat aquest poder evangelitzador que té la Setmana Santa de Gandia. Ha dit que moltes persones s'apropen a la religió, s'apropen a l'Església gràcies a aquestes processons, i per tant ha volgut reconèixer el paper de totes les germandats de la nostra ciutat, de tots els seus membres, directives, per supost, germans majors i cambreres, en un passió que estem parlant d'ells, de l'hom que tenien més a propet, que són els confrares, però també l'hom més profund, perquè parla de la fe dels ciutadans i ciutadanes de Gandia i, en aquest cas, dels membres de la Setmana Santa. El propi Monsenyor, en el seu pregó, ha parlat d'això, de dies de fe, manifestacions de fe, per explicar un poc què succeeix aquests dies. La fe és el punt neuràlgic de la Setmana Santa.
Aixina és, la Setmana Santa de Gandia ha evolucionat al llarg de la seva història, amb nous actes, amb noves iniciatives, però al final el que sempre està, el que mai ha canviat és la fe dels ciutadans de Gandia, la fe dels confrares de la nostra ciutat que se senten propers a la religió catòlica i que en aquests dies vivim uns dies d'explosió de fe als carrers de Gandia, una devoció popular, una manifestació popular, i és això el que anem a viure en els propers dies als carrers de Gandia. Farem sí. un xicotet paró, ja saps, les falles estan ahí, però a partir del dia 20 ens fiquem ja en mode Setmana Santa i totes les germandats carrer i seran al carrer per reivindicar tot allò en el que creiem i sobretot també traure al carrer un llegat històric, que com ha dit l'arquebisbe, la Setmana Santa de Gandia és molt important per aquest llegat històric, religiós i patrimonial. De fet, abans de quan se li va fer, va rebre la visita de membres de la Junta Directiva, acabava de ser nomenat arquebisbe de València. Ella va dir, no?, que el pregó és animar els cristians, no?, a participar, però també que tota la ciutadania seguisca el calendari religiós. Així és, al llarg de l'any hi ha diversos moments àlgids, com pot ser també pròximament el Corpus Christi, el Nadal, evidentment, que celebrem el naixement de Jesucrist, i per tant estem vivint una època també important, aquesta és la de la passió, mort i resurrecció de Jesucrist, i la veritat que el passat divendres vam celebrar la presentació de la revista Passió, i sempre diguem que la revista Passió arriba a tots els arquebisbats de tota Espanya, i avui ella ha reconegut públicament que al obispat de Tortosa també va arribar aquesta revista Passió, i per tant va poder aprendre moltíssim de la Setmana Santa de Gandia gràcies a aquesta gran publicació que tenim. Això no fa més que començar i això Setmana Santa continua en Ací en Telesafor. Pablo, moltíssimes gràcies per tota l'ajuda en este directe també. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre. Gràcies. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres. Estem ací, als peus de la capella de Santa Teresita, Santa Teresa de Lisieux, que és Santa Teresita per als devots. Bueno, regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picornell. Això ja va de bo. Sí, estos dies ja ho hem dit, que el tre d'eixida de la Setmana Santa sol ser el pregó i estem pràcticament a no res del divendres de Dolors, no? Però és que enguany és un poc una Setmana Santa un tan estranya, sí. No? Això de falla, Setmana Santa, i als que ens agrada la Setmana Santa ens agrada també que estiga una miqueta més separat, no?, del que és la falla. Però bueno, el calendari vol que siga aixina i aixina ha de ser, és el que mana, sí. Bueno, pues a partir d'ara ho disfrutem perquè això no fem més que començar. Per davant tenim molts actes processionals i ho disfrutem amb molta passió. Miguel Ángel, moltes gràcies. Moltes gràcies sempre a Telesafor, gràcies. Estem ja a la recta final. Bueno, abans que acabarem amb imatges de la tamborrada, però evidentment estava en aquesta taula presidencial, podríem dir, de l'altar, representació de la ciutadania de Gandia. José Manuel Prieto, alcalde de la ciutat Ducal, què tal? Què tal? Molt bona vesprada. Bueno, ja està en marxa la Setmana Santa de Gandia amb la tamborrada, el pregó. Ha sigut un pregó molt, molt complet. Sí, concís. La qüestió del temps també és important i ahir s'ha ajustat molt bé i això també fa que no només l'atenció se centra en lo important, sinó que dona temps a pràcticament tot, perquè ha estat molt ben distribuït, a parlar de la tradició, de la preservació de les tradicions, però no solament. I jo crec que ha fet un molt bon repàs com a coneixedor que és de la nostra Setmana Santa, de les vivències de tradició, però no només, de fe, de devoció, però sobretot de fe, convidant a viure aquest pues, triduo pasqual dels dies de la Setmana Santa fins al diumenge de Resurrecció. Crec que ha sigut un pregó, a banda de concís, magnífic. Jo crec que Monsenyor és tan coneixedor que durant el seu pregó, per allò del que suposa la Setmana Santa per als ciutadans, ciutadanes, visitants i turistes, perquè ha parlat de l'evolució de la Setmana Santa de Gandia, que no totes les ciutats han sabut evolucionar al mateix temps que la vida religiosa, ha parlat de la qualitat del passió, de la imagineria, és a dir, ha exaltat totes les coses bones que té la Setmana Santa de Gandia. Sí, com a la gran celebració i la gran vivència que és. Jo crec que els trets identificables del més important que té la Setmana Santa són molt ressenyables i molt reconeixibles fora de la nostra ciutat i també dins. És de veres que van a ser en un component gremial, però ha sabut transformar-se en una vivència de societat compartida a través de les germandats on se desenvolupen ítems tan destacables com un passió, que jo crec que és una revista, pràcticament ja un llibre referent en tot Espanya, una qualitat de la imagineria molt ressenyable en tot el territori nacional i una forma de vivència molt arrelada en la ciutat, perquè té també un component que és una cosa molt de la nostra ciutat de transmissió familiar entre generacions distintes de gandians i de gandianes. I crec que aquests trets exemplars l'arquebisbe els ha
ressenyat molt bé en la seva intervenció. Festa d'interès turístic nacional, i cada vegada ho entenem més. I cada vegada ve, afortunadament, més gent a viure-la. Ho parlàvem abans d'entrar al pregó amb el propi arquebisbe. Com hem donat salts qualitatius en les últimes dècades molt importants que ens fan una celebració cada vegada més atractiva. És un impuls el fet que més visitants i més ciutadans de la nostra ciutat també la facin seua i la visguen en els carrers, que sempre solen estar molt plens. El divendres de Dolors començaran ja els actes processionals a ocupar molts carrers de la ciutat ducal. A partir d'ahir, ara fem un parèntesi per a les falles, que també s'ho mereixen, però dona gust veure que la ciutat de Gandia, a més cites de celebracions, més festeres o menys, és un no parar i un punt d'atracció fantàstic. Des de luego, jo crec que un dels elements de convivència, però també de generació d'economia, de convivència en ciutat, són les nostres celebracions, i jo crec que el mes de març va estar replet de bons testimonis d'això. Parèntesis poquets, perquè ara m'on anem directament a les falles, intentem combinar l'agenda perquè enguany cauen molt, molt unides, però seran també un revulsiu en molts àmbits, des de l'economia fins a la societat, passant per la vida en comú, que crec que en una ciutat se prea gràcies als esdeveniments i a les celebracions. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, gràcies per atendre'ns i es veurem en falles de Setmana Santa, es veurem en molts moments. Moltes gràcies. Tenim un mes de març intens, ens veurem segur. Gràcies. Bueno, ja hem vist, la primera autoritat política municipal de la ciutat ducal també es volia fer ressò, no? D'una valoració. Seguim amb responsables, i de la part política ens anem a representants membres. Ell és un dels membres, vicepresident de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Endavant, José Ignacio Moreno, què tal? Com has vist el pregó? Jo crec que complet. Vamos, i fantàstic. Impressionant, ha sigut un luxe total tindre l'arquebisbe de València i les paraules que ens ha dirigit per tal d'encetar el que és la Setmana Santa. Jo crec que millor impossible, vamos. Comentava en l'alcalde, no, José Manuel Prieto, que vamos, ha destacat tots aquests factors que fan de la Setmana Santa de Gandia una de les més seguides, de les més particulars, tots aquests elements, des del patrimoni, amb la imagineria, des del saber adaptar-se, vamos, que la Setmana Santa de Gandia ho té tot. Ho ha tractat tot, i a més jo crec que molt en la línia que ens contava ell, el tema de la litúrgia con la preparen també les germandats, els actes de reflexió i oració que també preparen, que són necessaris per tal d'arribar a la celebració no sols de la Setmana Santa dels dies, sinó també de la Pasqua, que al fi i a la postre és l'objectiu de tota la Setmana Santa, arribar a la Pasqua i viure aquesta Pasqua i aquesta resurrecció de Jesucrist. Així és, perquè no hem de perdre la essència, no?, de la Setmana Santa. Ho ha dit molt bé parlant de fer dies de fer, manifestacions de fer, ho ha dit Monsenyor en el seu pregó, que és el que passa estos dies, allò de la passió, mort i resurrecció. Exactament. És el pilar. Exactament. Jo destacaria també molt que, com bé ha dit, coneixia la nostra Setmana Santa de primera mà perquè l'ha viscut en nosaltres i s'ha notat que l'havia viscut ja en nosaltres per tot aquest tipus d'actes que potser no són tan visibles, però que sí que estem fent-se també. Jo crec que ha estat molt bé en aquesta línia també i estem molt satisfets en tots els banis d'aquest pregó tan extraordinari. I no res, a viure ja la Setmana Santa, sí, que la tenim ja ahí. De divendres de Dolors i arranca el calendari. Allí ho quedarem. Perfecte. José de Moreno, gràcies. Bueno, ja anàvem calfant motors en ser cofrà de Ràdio Gandia 100, però bueno, val la pena tot este suport a la Setmana Santa de Gandia. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, sempre, que sempre és un plaer. Gràcies. Bueno, nosaltres crec que ja podem anar posant el punt i final. Continuem fent-se fotografies responsables de la Junta Major, membres de la directiva, responsables polítics i, com no, confrares de les 18 germandats. Totes i cadascuna són les que realment fan el que la Setmana Santa de Gandia tinga el reconeixement que té. Per la nostra part, no res més. Gràcies una i més per estar amb nosaltres en aquest tret d'eixida oficial de la Setmana Santa de Gandia des de 2024, amb la tamborrada i el pregó. Hem disfrutat del pregó i ara, per acomiadar-nos, recuperem part d'aquests moments d'aquesta fantàstica tamborrada. Estarem sempre al costat de la Setmana Santa de Gandia. Gràcies.